L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, continua el seu viatge oficial a la Xina i aquest dilluns ha visitat la multinacional Huawei, empresa de telecomunicacions que planeja instal·lar un centre de postvenda a Viladecavalls. Aquesta aposta envers la nostra ciutat i el nostre país és una aposta de debò. Després la Generalitat prendrà les decisions que ha de prendre. Però que aquesta gent vol fer aquesta aposta, doncs jo, quan arribi a Barcelona, el que em toca dir-li al conseller Mena és que ells volen de totes totes col·laborar amb la Generalitat i col·laborar amb la ciutat de Barcelona. Durant la seva visita a Shenzhen, l'alcalde de Barcelona també ha acordat amb el seu homòleg xinès Xu Qin reforçar la col·laboració entre les dues ciutats.